No els demanem que renuncien a res, que traeixin res, que se sentin com vulguin, que parlin la llengua que vulguin. Hem de tenir una llengua comuna, però hem de respectar la seva llengua. Perquè la independència no és una qüestió de llengua. Hi ha moltes persones que parlen castellà i són independentistes, i n'hi ha moltes, i segur que tots en penseu d'alguns, que parlen català i estan en contra de la independència. I hem de tenir molt clar que no és una qüestió ni d'identitat, ni d'origen, ni de religió, ni d'ideologia. No. És una qüestió de ciutadania. Estem construint un projecte de ciutadania, de ciutadans d'un país millor, més just i més digne. I aquestes persones, que potser han nascut fora i tenen família, però segur que els seus fills han nascut aquí, i segur que ells també volen una vida millor per als seus fills i per als seus nets. I això és el que els hem d'explicar. Que comptem amb ells, que aquest país l'hem construït entre tots i que l'hem de continuar construint entre tots. Que sense ells no ho podem fer. I els hem de fer partícips d'aquest procés. Perquè fixeu-vos que tenim l'oportunitat històrica que tenen molt pocs pobles, molts pocs, i nosaltres la tenim, de construir un estat millor. I volem que ells també hi participin. I que estiguin il·lusionats, com nosaltres. Volem que participin d'aquest procés. I els ho hem d'explicar. I us recomano que ho feu, perquè tindreu sorpreses agradables. Us ho dic de veritat, si aconseguiu que us escoltin, que també és veritat que hi ha molts que quan els dius alguna cosa ja se'n van corrents, però quan us ho expliquis es queden, no s'ho pensen gens, de veritat. Ja sé que a nosaltres ens és molt difícil, però ells s'arriben a pensar, a mi m'han arribat a preguntar si quan siguem independents se n'hauran d'anar d'aquí, perquè no han nascut aquí. Perquè clar, es creuen les mentides. Ja sé que a nosaltres això, aquestes mentides encara ens fan sentir més catalans, però és que aquestes mentides no van adreçades a nosaltres, van adreçades a ells, que són els que fan efecte. I nosaltres això els ho hem d'explicar. I jo us ho demano. I és molt fàcil. És molt fàcil. Mireu, en aquest país diuen les enquestes, que hi ha més d'un 50% d'independentistes, sí o no? Entre els quals us hi compto vosaltres, sí o no? Per tant, més del 50%. Diuen que hi ha al voltant d'un 20% que estan en contra de la independència. No passa res. Deixem-los. Els processos d'independència mai no han estat unànimes, mai. Després ja s'han convençut que en un país independent viuen millor i ja canvien, però de moment mai no han estat unànimes, no passa res. I aleshores n'hi ha al voltant d'un altre 20% dubtors, que són aquests. Són aquests que racionalment veuen que amb la independència viurien millor, per temes econòmics, però que emocionalment senten que estan traient alguna cosa. Nosaltres hem de parlar amb aquests, els dubtosos, els que tenen dubtes, i és molt fàcil. El 50% ha de convèncer el 20%. No ens toca ni a mig cada un. Imagineu-vos, si cadascú dels catalans convençuts, cadascun del 50% de catalans convençuts, dic només el 50 que en són més, en convencen a un de dubtors, ja ho tenim fet. Aquesta és la feina que us poso. És la feina que us poso. I teniu 6 mesos per fer-la, no més. Un. El cunyat, si pot ser família, no, perquè això de vegades és problemàtic. Feu intercanvi de família. Perquè de vegades és problemàtic i aleshores d'un dia de Nadal és una mica complicat. Però, amics, companys, un, és molt fàcil. Això és el que hem de fer. Hem de convèncer els que encara no estan convençuts. Aquesta és la feina més important que hem de fer. Perquè mireu, sempre acabarem votant.
Perquè en democràcia les coses es resolen a les urnes i no sabem què passarà. Si consulta, eleccions, declaració, però sigui el que sigui, sempre acabarem a les urnes. Per tant, la feina més important que tenim és convèncer. És ser una majoria aclaparadora. Això és el que hem de fer. I com que tenim arguments i estem convençuts que ho aconseguirem, perquè aquest és un projecte, aquest és el projecte més il·lusionant que ha tingut mai aquest país, el més il·lusionant i a més el més cohesionador, perquè no, és un projecte adreçat absolutament a tothom qui vulgui, tothom qui vulgui s'hi pot sentir inclòs, en pot formar part tothom que en vulgui formar part. Més cohesionador que això no hi ha res, no hi ha res. I aquesta és la feina que hem de fer. I l'altra feina que hem de fer, i molt important també, que s'ha de fer una part important al govern i nosaltres en la mesura que puguem, és internacionalitzar el procés. Que el món sàpiga, que ja ho sap, però encara més, el procés sobiranista de Catalunya, que el conegui, que sàpiga que només volem votar. Perquè mireu, en aquests moments Catalunya ha guanyat la batalla de la democràcia. Jo no sé si guanyarà la de la independència, estic segura que també, per això treballem. Però hem de votar. Però la de la democràcia ja l'hem guanyada. Perquè és molt difícil explicar al món, especialment al món occidental i a la Unió Europea, que no ens deixen votar. Això és molt difícil d'explicar. Això no s'entén. No s'entén. I la prova és que l'endemà de la Via Catalana el ministre Margallo va convocar els 28 ambaixadors de la Unió Europea per explicar-los que es posessin en contra del procés sobiranista de Catalunya. Amb la qual cosa també li hem d'agrair que ens va fer un favor, perquè si hi havia algun ambaixador despistat, doncs aquell dia ja se'n va assabentar de que volíem la independència. Però no va aconseguir res. No va aconseguir cap declaració, ni una. Ni una. Perquè com es pot fer una declaració en contra de que un poble voti? Això no es pot fer. Això és antidemocràtic. A tot arreu del món, el més normal i el que es considera més democràtic és que la gent voti. Aquí no. A tot arreu del món, el que fan les lleis és regular que la gent pugui votar, pugui expressar-se. Aquí, a l'Estat espanyol, el que fan les lleis és impedir que la gent voti. I això és molt difícil d'explicar. Per tant, això és una altra feina que hem de fer.